Va darrer ple de la legislatura a pocs dies de les eleccions municipals, un ple de curt tràmit on els regidors que no es tornen a presentar han aprofitat per acomiadar-se. Jo diria que aquests 8 anys que he estat a primera fila de la política, no, com a primer tinent d'alcalde i portaveu del grup socialista, doncs també ja, però és molt, això curteix molt. Jo crec que tots els polítics tindrien que passar pels ajuntaments primer, perquè realment és l'avantguarda de la política, és realment el contacte directe amb la ciutadania. Té l'acomiad sempre són tristos, però em vaig amb joia i amb el convenciment de la feina ben feta. I tal com he expressat, només tinc paraules d'agraïment per tothom, per la ciutadania, pels companys de consistori, per tot el personal funcionari de la casa. Són 10 anys i mig de ser regidor a Esplugues. Hem viscut moltes etapes de canvi, una primera etapa il·lusionant on es trencava una determinada dinàmica per aportar més democràcia i més transparència també en l'Ajuntament. I després altres etapes on realment hem vist que calia aprofundir encara molt més en els canvis. Jo crec que tot ha sigut enriquidor a nivell personal, he après moltes coses. Jo crec que podem fer un balanç positiu de la bona entesa que hi ha hagut. Crec que en línies generals doncs, hem prioritzat també doncs, les relacions personals, perquè de vegades no és tant una qüestió de diferència ideològica, sinó també d'empatia i de capacitat d'entendre's amb les persones que tens al davant. Un dels punts que ha generat més debat ha estat el dictamen que proposa l'aprovació del projecte que té com a objectiu connectar els municipis de Barcelona i Esplugues de Llobregat des de l'Avinguda Diagonal, un punt que s'ha aprovat amb els vots a favor dels regidors socialistes. Fa qüestió de 3 anys pensaven que era impossible. I hem estat lluitant molt per això. I jo crec que aquesta és una actuació anhelada pel conjunt de la població, que pugui anar passejant des d'Esplugues fins a la Diagonal i agafar doncs, el lateral Diagonal, el passeig lateral de la Diagonal. És una fita importantíssima. El Partit Popular, Convergència i Unió i el regidor no adscrit Roger Pons s'han abstingut. Hem arribat fins a aquest punt perquè portem anys tractant aquest tema i no podem deixar-ho, no ens podem anar amb la feina a mitges. I aquesta responsabilitat que hem tingut fins al final la tenim que determinar en un moment indicat. Sempre hem defensat que la solució més senzilla i més barata, la que pensem que s'hauria d'implementar primer, és la del costat mar de la Diagonal, la que baixant pel carrer Sant Mateu s'incorpora a Barcelona a la sede de UB Esports. El tema de la B23 és indubtable que és una qüestió purament política que s'està utilitzant no només per l'equip de govern d'Esplugues, sinó per altres partits i per d'altres polítics d'altres ciutats. I per tant, en aquests moments, una qüestió tan determinant com és aquesta, a mi no em val que em diguin que és que ha estat molt difícil posar d'acord 5 administracions. D'altra banda, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana han demanat poder deixar aquest punt sobre la taula al considerar que a 4 dies de les eleccions no s'han de tractar temes d'àmbit administratiu. Perquè no teníem clar que sense tenir un projecte aprovat de per on anava o per on no anava, tot i que hem vist una mica al planell, no podíem entendre que es valorés i que es firmés un conveni de diners, perquè aquest projecte no aprovat podia variar a més o menys diners. No? Nosaltres diem al carril bici, doncs d'acord, ja està aprovat que es faci, està bé que es porti a terme, però el dubte que el tenim és amb la connexió que tindrà el carril bici amb el futur pla Caufec, que s'està activant, i després amb la resta de la ciutat, perquè quan arriba el pont d'Esplugues, doncs ja està. Durant el ple també s'ha aprovat la revisió de preus del contracte de serveis de neteja de les dependències municipals, amb els vots a favor del Partit Socialista, el Partit Popular, Iniciativa per Catalunya, Convergència i Esquerra Republicana, mentre que Roger Pons, el regidor no adscrit, s'ha abstingut.